Catalunya Connecta apropa les noves tecnologies als punts del territori que actualment no en disposen. És el pla de desplegament d'infraestructures de la Generalitat que dotarà de cobertura de banda ampla i telefonia mòbil tots els polígons industrials de Catalunya i donarà cobertura dels serveis de televisió digital terrestre, TDT, telefonia mòbil i banda ampla als nuclis de població de més de 50 habitants. En el marc de Catalunya Connecta i com a resultat de la col·laboració entre els departaments de Governació i de Cultura, es sincronitzarà el ritme de transició del sistema analògic al digital de les diferents televisions que operen a Catalunya, de manera que es garanteixi amb caràcter universal l'accés a la TDT abans de l'apagada analògica l'abril de 2010. Per facilitar la informació a ciutadans, empreses, administracions públiques i professionals del sector, s'ha posat en marxa un cercador obert a tothom i accessible a través del web del Departament de Cultura i del de Governació. El cercador que presentem a continuació indica municipi per municipi de Catalunya el calendari mensual de la cobertura de la TDT i de cadascuna de les televisions locals, nacionals i estatals, tant si són públiques com privades. Vegem a continuació un exemple de com funciona el cercador. Quan hi entrem, trobem tres apartats. Cobertura general de tots els canals de TDT. Cobertura específica dels diferents canals de TDT. Cobertura dels centres emissors de TDT. Informació per a professionals. Observem ara la cobertura actual de la TDT de manera específica i detallada al municipi de Vilaseca, a la comarca del Tarragonès. Podem fer la consulta de la informació segregada pels diferents nuclis urbans que conformen el municipi: La Plana, la Platja de la Pineda i Vilaseca de Solsina. El cercador de TDT ens permet consultar tots els canals, agrupats per públics i privats, nacionals, estatals i locals. Fins i tot podem consultar un quadre resum. La consulta també es pot fer sobre mapes si cliquem, per exemple, la pestanya Mapa de cobertura TBC1. Aquesta eina permet a qualsevol ciutadà, entre altres funcions, apropar-se a una zona per comprovar la cobertura específica d'un espai concret o bé veure la cobertura de Catalunya en conjunt. El mapa es pot visualitzar amb el quadre de la dreta de tres maneres: mapa topogràfic, esquemàtic o bé fotogràfic, com farem a continuació. El cercador ens diu que actualment Vilaseca ja té cobertura de TDT en tots els canals. Busquem un altre exemple: Solsona, a la comarca del Solsonès. Podem comprovar que, en aquest cas, ja està disponible el canal de TBC1 i està en execució el TBC2, igual que el canal EDC. Podem comprovar també que l'estat de cobertura pel que fa als canals estatals, tant els públics com els privats, està en fase d'execució. Mirem-ho en el mapa. La nostra cerca ens mostra que el municipi de Solsona té cobertura actual de TBC1, mentre que la resta de múltiplex està pendent de desplegament i ens indica exactament el mes que estaran disponibles aquests canals. L'avançament i extensió de la TDT a Catalunya, amb la consegüent sincronització dels ritmes de desplegament dels operadors de televisió, comporta un doble benefici. Afavoreix el pas del sistema analògic al digital a les televisions locals de Catalunya. Per tant, la televisió de proximitat tindrà les mateixes oportunitats que les grans cadenes de televisió. Garanteix a la ciutadania rebre, al mateix temps, tota l'oferta amb TDT i, de retruc, facilita i abarateix a les famílies els costos d'adaptació a la televisió digital. La televisió digital terrestre serà l'única televisió en obert gratuïta i d'accés universal que hi haurà a partir del 3 d'abril de 2010. La TDT permet la multiplicació de l'oferta de canals de televisió i comporta també una considerable millora de la qualitat de la recepció de la imatge, com també del so digital i els subtítols en diverses llengües. Per altra banda, permet l'accés a noves aplicacions i serveis interactius a través de les guies electròniques de programació i altres serveis d'interès públic o comercial.
L'avançament i extensió de la televisió digital terrestre s'enmarca en el Pla Catalunya Connecta, un pla que té per objectiu augmentar notablement les actuals cobertures de televisió digital terrestre, banda ampla i telefonia mòbil. Gràcies a Catalunya Connecta, aconseguim la cohesió social i territorial, assegurem la competitivitat de la indústria i de l'economia i junts fem funcionar el país. Catalunya Connecta ens porta al futur d'aquí al 2010. Un repte per a Catalunya, un benefici per a tothom. Catalunya Connecta. Connecta't al món.